Avui la reunió ha sigut el plantejament de tota la setmana, veure què s'havia fet durant el matí de premsa, ràdio i televisió, que s'havia començat, què agafàvem per internet per adaptar-ho i quins temes propis d'internet començàvem. Hem de fer la reunió d'internet i hem fet una pluja d'idees de temes i llavors ens ho hem repartit amb diversos estudiants i llavors hem calendaritzat els temes de cara al 8 de març anar penjant cada dia diferents temes sobre la dona per visibilitzar-ho. Bé, doncs això, el tema del 8 de març s'està preparant diverses notícies, crec que una d'elles anava orientada a la llei que ha fet Escòcia per baixar els impostos dels productes d'higiene femenina i després també no tot és el 8 de març, per tant també hi ha altres temes que es tractaran. Jo, per exemple, adaptaré un reportatge que vaig fer sobre la desinformació que es va fer durant la Guerra dels Balcans.